La suspensió cautelar de llicències d'allotjaments turístics s'ha tancat amb la paralització fins ara de 35 projectes, 30 hotels, 3 albergs juvenils i dues residències d'estudiants. La mesura, però, no afectarà uns altres 51 projectes que ja disposaven d'uns drets adquirits durant el mandat anterior. Sabem i creiem i defensem que aquesta decisió s'hauria d'haver pres abans. Creiem que la ciutat va tard en aquesta situació i, com veieu, no? ja hi ha molts projectes que es faran malgrat la suspensió perquè tenen tota la legalitat per fer-se, però també sabem que arribem i que, que arribem a temps. Una vegada coneguda la situació del sector, des de l'Ajuntament ja s'ha començat a treballar en el pla que regularà les futures llicències. Els criteris es fixaran conjuntament amb els agents implicats i es validaran en jornades obertes a la ciutadania. Al març, que és quan finalitza el termini de la suspensió cautelar, la nova regulació haurà d'estar enllestida. El que volem posar sobre de la taula amb tothom és el debat sobre el model de ciutat. No un debat sobre hotels sí o hotels no, aquest no és el debat, perquè el debat de ciutat que teníem fins ara, o el model de ciutat que teníem fins ara, era un model de segmentació i de manca de diversitat des del punt de vista dels usos urbans, que ens abocava, com deia abans, a un creixement il·limitat. Actualment a Barcelona hi ha 10.335 llicències d'allotjaments turístics, el creixement de les quals gairebé s'ha duplicat en els darrers 15 anys. Aquest fet ha provocat que les últimes enquestes assenyalin que gairebé un de cada dos barcelonins percep que el turisme provoca una massificació de la ciutat.